L'acció té lloc en una comissaria de policia. Sota les ordres de la inspectora Garralda, els agents treballen per resoldre la desaparició d'un nen fa pocs dies. La mare del nen arriba per intentar trobar més pistes. Han passat dos dies. Això vol dir que ells ja haver sabut que algú se l'han dut. O algú se l'ha trobat, se l'han portat a casa i no n'ha donat avís a la policia. En tots dos casos, podem començar a parlar amb nosaltres. Una de les peculiaritats de l'obra és que transcorre en temps real. No hi ha pauses ni salts temporals, llavors tot el que transcorre és en el temps que diguéssim passa, no? És una hora i escaig el que dura l'obra, doncs aquest és el temps que transcorre en temps real. I tot el que succeeix des de l'arribada de la mare de la víctima desencadena tot el resta de l'obra, no? La tensió es desencadena quan reben una adreça web on poden veure el nen segrestat. Mireu, look your baby die. Està escrit en anglès? Què vol dir? Look your baby die, mira el teu nen morir, més o menys, no? Sí. Quins collons? Està escrita d'una manera que provoca que l'espectador estigui en tensió constant. A més, al ser en un sol acte, no et deixa espai per relaxar-te. Si aconseguim generar l'atenció i mantenir-la, doncs aquest serà l'èxit de l'obra. Al web veuen com una dona disfressada col·loca al nen el que sembla un explosiu. Aleshores comença el compte enrere per salvar-li la vida. La tela aquesta del racó és com antiga. La joguina que penja, vull saber qui l'ha fet, qui la ven i qui l'ha comprat.